Bon dia, poble. Amb el tema de la vivenda, que és cara aquí a Catalunya, ens autoenganyem nosaltres mateixos. Nosaltres, els que comprem vivenda. Per què? Mireu, aquí a Catalunya, per comprar un terreny per fer qualsevol habitatge, a part de que és car perquè no n'hi ha, primer problema. No n'hi ha. Per què no n'hi ha? Perquè els polítics no volen. Tot és qüestió política, repeteixo. No hi ha sol perquè els polítics no volen. Una. Dos. Per construir qualsevol garito necessites, primer, comprar el terreno, impostos, IVA i TP. Després, agafar un tècnic que et faci projecte, impostos. Entrar a l'Ajuntament et posaran pegues, i si trobes un arquitecte municipal que és una miqueta gilipolles, trigarà 2-3 anys en donar-te el permís d'obres. Al meu poble, 3 anys. Que ja és la ruïna de qualsevol projecte. Després hauràs d'entrar i fer el geològic, impostos. Geotècnic, impostos. En fi. Hauràs de contractar l'aigua, la llum, impostos. Després construeix. Una vegada estàs construint, tindràs visites d'obra, etc. Bé, al final d'obra et donaran la cèdula d'habitabilitat. Això, per exemple, un municipi com el de Castellbisbal poden passar tranquil·lament 5 anys. Bé? Vinga, doncs. 5 anys per qualsevol projecte és la ruïna, que ho sapiguem. Però bé, una vegada ja tens la cèdula, i si fas números, la meitat del que has pagat són impostos. Sí? Bé. Dit això, però sereu tan gilipolles tots que tornareu a anar a votar. Tots anireu a votar, tots. Sapigueu que anant a votar blanquegeu la mala, falsa democràcia que hi ha a Espanya, el que en diuen l'estat espanyol, l'estat espanyol. Perquè una cosa és Espanya és meravellosa, Espanya és un gran país. L'estat espanyol, no, que quedi clar. Anant a votar blanquegeu l'estat espanyol. I mentre blanquegeu són normals l'estat espanyol, ells aniran fent. Si voleu us faig la redacció d'aquest vídeo. Som uns gilipolles perquè nosaltres mateixos ens protegem, perquè tu te'n vas a qualsevol altra part d'Espanya que no sigui Madrid o Bilbao, compres cases per 60.000 euros. Borros! Jo el primer, cuidado, jo el primer. És a dir, m'autoinculpo, burro, sí, però que sapiguem que nosaltres paguem tan car aquí a Catalunya perquè volem, perquè és qüestió política, no res més que política. Esteu d'acord amb això? I el que no, escolta'm, vent. Visca Catalunya lliure.